Soc el nou vídeo de Clash of Clans i avui anem a fer l'aldea d'Ajuntament nivell 6. Ja era hora, Anem a agafar tots els edificis i anem a començar per el castell del clan, que el anem a posar en el centre de l'aldea perquè és molt important. En aquests nivells potser sembla que no sigui tan important, però quan vagis creixent ja serà molt més important. I el posem en el centre perquè quan una tropa posi un peu a la nostra aldea, doncs que surti les tropes del castell del clan. Com veieu, he posat dos morters en el costat del castell del clan perquè són la defensa per a jo més important del joc, o almenys en aquests nivells. I ja tenim un compartiment fet. I també he posat sentieri. Anem a cobrir tot això damunt i anem a deixar dos espais per posar trampes. I dos espais, direu, per què dos espais i no un? Doncs perquè volem posar la bomba gegant que ocupa dos espais, que és una de les noves trampes que ens han donat en aquest nivell. Ja que estem, anem a posar aquí la bomba gegant a un costat, aquí, la trampa de bot a un altre costat, aquí, i una bomba aquí. I quan els gegants venguin a per el morter, tindran una bona sorpresa. Ara anem a posar la torre de mags aquí, però amb un espai per poder col·locar més trampes i despistar l'enemic, perquè si no veurà molt clar que només hi ha trampes aquí i nosaltres hem d'intentar despistar-lo. Ara anem a posar aquí també una trampa de bot, aquí, a veure si em deixa, aquí. I ara una bomba aquí i una altra bomba aquí. I ara el mateix, però a l'altre costat. Ara anem a posar això per aquí i ja està. Aquí no posarem trampes perquè no és que tinguem molt damunt. I ara, com això és una aldea de farming, anem a posar els magatzems que estiguin protegits, perquè si no, no seria una aldea de farming. I també l'Ajuntament fora, esclar, que m'havia oblidat. El posam aquí, posam un magatzem d'elixir i un do, i ja està. I ara tancam. Anem a tancar per aquí. Tancam i ja està. I ara anem a fer el mateix, però a l'altre costat. Anem a posar un magatzem d'or que crec que és simètric en els d'elixir, sí. I ara anem a posar aquí un d'elixir. Agafem d'aquí i comencem a posar-ho. Per aquí i per aquí. Sí, és simètric. I ara anem a posar encara, perdoneu, encara més defenses que estiguin protegint el magatzem. Anem a posar una aquí i anem a rodejar el canó. Perfecte. I ara anem a fer el mateix, però amb una torre d'arqueres i aquí. Rodegem la torre d'arqueres. A veure, perfecte. I ara anem a posar, doncs, més defenses encara. Anem a posar aquí una torre d'arqueres i un canó amb un espai aquí per poder posar encara més trampes i despistar més a l'enemic. I ara anem a posar mur per aquí. Ahí m'he passat un. Per aquí anem a posar un poc de mur, perfecte. I ja no tenim un nivell 5 i anem a utilitzar un nivell 4.
I ara anava fent el mateix, però a l'altre costat. A veure si és simètric això. Si el posem aquí, és simètric. I sí, crec que sí. I ara anava a posar aquí un canó. I ara no anem a deixar espai perquè tampoc no tenim molt damunt. I acabem de cobrir això i ja està. Les coses importants ja les hem fetes. Ara hem de posar també aquí bombes, que no me'n recordava, i trampes de bot. Una aquí i una altra aquí. Perfecte. I ara anem a posar el controlador aeri, que és una nova defensa que ens dona en aquest nivell, que és prou important perquè el que fa és que les tropes que estan que van per aquí, doncs es tira cap enrere i així les defenses tenen més temps de matar-les. Però són les que volen, com els dracs, els esbirros, etc. I les senadores. I anem a posar aquí aquestes bombes que el que faran serà, doncs, matar, fer-li mal a les tropes que vulguin matar el controlador aeri. I ara totes les defenses ja estan imposades i ara és només posar edificis alrededor. Anem a posar aquí un campament, aquí un altre campament, vaig a posar-lo un poc més ahí, i un campament aquí també. Anem a posar la fàbrica d'hechizos aquí, a veure si em deixa, aquí, a veure, aquí, i el laboratori aquí, no, un poc més cap aquí, perfecte, un minador aquí, un altre minador aquí, la vaig a posar un poc més aquí, més a prop, un altre minador, ara un recol·lector d'elixir. Això la veritat és que no passa res si ho poseu diferent perquè això no importa. Aquí anem a posar un quartell, aquí un altre, aquí un minador, aquí un recol·lector d'elixir, un altre recol·lector d'elixir per aquí, un minador per aquí, i ara doncs ho podem posar per aquí, un poc més cap en aquest, aquí, perfecte, anem a posar això més cap aquí, això cap aquí, perfecte, i doncs podem posar un altre aquí, un altre, no sé, aquí, un altre per aquí, un altre per aquí. Vaig a llevar això i vaig a posar això per aquí. Vaig a posar això més cap aquí, això aquí, i les xufes de constructor, com sempre, doncs les anem a posar en els cantons per fastidiar i que per als temps no ens facin un 100% i que ens facin un 99%. I ja està, el dia està fet, li donem a guardar i ja la tenim. Ai, que moca aquest mur, mare meva. Clar, que no la tenim activada. Ja deia jo, on estava? Vale, ara sí que la tenim activada. Perfecte. Anem a agafar recursos i fins aquí el vídeo d'avui. Espero que us hagi agradat, que li doneu el like i fins una altra. Adeu!